Fa 3 anys vam acceptar per primera vegada el repte de la Fundació Endesa. Des d'aleshores, Retotec s'ha convertit en una experiència transformadora per al nostre centre, per al professorat i sobretot per a l'alumnat. En la nostra primera participació vam descobrir la robòtica educativa i vam fer els primers passos. Va ser un any d'aprenentatge i il·lusió, en què vam demostrar que la tecnologia podia resoldre necessitats reals del nostre entorn. El segon any vam fer un pas més. Vam integrar una programació més avançada, treballar la creativitat i la lògica de l'alumnat. En aquests 2 anys hem vist com els nostres alumnes han guanyat confiança, han après a treballar en equip i han desenvolupat competències claus per al seu futur: pensament computacional, creativitat, resolució de problemes i comunicació. Retotec no ha estat només un concurs, sinó un motor que ha impulsat la innovació pedagògica en el nostre centre, integrant la robòtica i la programació en el dia a dia de les classes. He après que la tecnologia podem millorar el nostre entorn. Treballar amb els companys i veure que podíem construir una cosa real va ser increïble. Volem tornar a participar a Retotec, perquè cada any hem comprovat que sempre es pot anar més enllà. Volem aprofundir encara més en l'ús de la robòtica i explorar noves possibilitats. El nostre objectiu no és només construir projectes tecnològics, sinó formar persones capaces d'innovar, de treballar en equip i d'imaginar solucions per a un món millor. Gràcies a la Fundació Endesa per acompanyar-nos en aquest camí d'aprenentatge. 3 anys després, continuem amb la mateixa il·lusió que el primer dia. Volem seguir creixent, volem continuar innovant i volem transformar l'educació.